El districte de Sarrià-Sant Gervasi estrena un nou centre de neteja i un parc urbà situat a la falda del Tibidabo. Des d'aquí es gestiona la neteja viària de Sant Gervasi, dona feina a 50 treballadors i disposa de 37 vehicles de serveis, un terç dels quals elèctrics. Al nou equipament arriben les deixalles procedents de les papereres i de l'escombratge dels carrers. Aquí es compacta i s'envia a l'ecoparc on es fa el tractament integral dels residus. Però tan important és el què com el com. El nou equipament disposa d'un sistema de climatització que utilitza l'energia geotèrmica, de manera que sense pràcticament cost s'aconsegueix escalfar o refredar l'aigua depenent de les necessitats per climatitzar tot el complex. Una forma d'avançar cap als edificis autosuficients energèticament, en el qual l'Ajuntament hi està apostant fort. Què fem en aquest centre de neteja? Intentar copiar el que fa la natura. Doncs això que ens dona la natura, que hi és, es tracta de posar-ho sobre la taula i utilitzar-lo, correctament. I això és el que fem en aquest parc, utilitzar aquest sistema de produir energia, que és la geotèrmia. El centre de neteja està ubicat sota terra, de manera que a l'exterior la visió és aquesta, verd i més verd. Un jardí urbà de 5 nivells, de més de 4.000 metres quadrats, a la zona de Torrent de Maduixer. Compta amb una àrea de jocs infantils, vegetació mediterrània i integra també l'hort urbà de Collserola, gestionat per veïns i pels alumnes de la veïna Escola Frederic Mistral. El nou equipament ha costat al voltant de 6 milions d'euros, la meitat subvencionats per fons FEDER europeus.